Bon dia! Bon dia, bona tarda, amics i amigues de les biblioteques de Sabadell. Avui vinc amb un tutorial de costura. Per tots aquells que us agraden els fils i les robes, un tutorial que a més farem reutilització de materials. Avui reutilitzarem texans. Texans són vells, que ja no necessitem, que tenen forats, que se'ns han quedat petits. Doncs aquests texans tenen moltes possibilitats. Una molt divertida i bastant fàcil de fer seria fer un cistell. Comencem? Doncs la idea seria poder fer un cistell similar a aquest per posar-hi una planta o, en aquest cas, podria ser amb un altre tipus de roba, ja ho veurem, per posar-hi nous, per posar-hi objectes del lavabo, per posar-hi fils. Ens podem fer un cistell amb texans, però amb qualsevol altra roba. Avui la idea és reutilitzar un texà d'una manera molt senzilla. El primer que farem de tot serà la peça de texà que triarem, serà el camal, perquè així ja tenim una costura i una altra costura feta. El que farem serà decidir de quina llargada, de quina alçada serà el nostre cistell. Doncs, hem decidit que el nostre cistell començarà aquí i acabarà aquí. Ja tenim mitja part del cistell. Com podeu veure, amb tots aquests models que us he ensenyat, aquest cistell està fet d'una part interior i una part exterior. Té una funda per dintre perquè no es vegin els cosits de dintre. Llavors, el que farem serà, primer de tot, construirem la part de dintre. La part de dintre de qualsevol retall de roba que tingueu a casa. No cal que sigui molt gran. I perquè sigui fàcil de fer, i ens assegurem que les dues parts tenen la mateixa mida, doncs copiarem aquesta peça aquí. Doncs per copiar-la, deixarem que la part bona estigui a dintre i agafarem un tros que s'assembli al que tenim. Deixaré uns marges perquè a l'hora de fer la costura, aquí la costura ja està feta, però aquí la costura l'haurem de fer. Llavors necessitarem uns marges, aquest cantó i aquest cantó. Primer de tot, copiaré la peça. Això és un guix de costura. Per copiar la peça ho podeu fer amb un llapis, amb un llapis que es pugui esborrar, els que marxen amb aigua, els que marxen amb l'escalfor, qualsevol llapis, de fet, que pugui marxar una mica amb la rentada ja seria suficient. Molt bé, doncs ja tenim el rectangle perquè ens puguem guiar a l'hora de cosir. Jo, per assegurar-me el que faré, serà posar-hi algunes agulles. I ara retallaré al voltant. En aquest cas, aquí al final retallo per la línia perquè sigui igual de llarg que l'altre i aquí també. Però amb aquests dos cantons deixarem un tros per poder fer la costura. Doncs ja tenim la part de dintre i la part de fora. I ara el que farem serà començar a cosir. Aquest, per cosir-lo, el cosiríem per la part de dintre. Representa que tots dos ara estan per la part de dintre. Llavors, ara a tots dos li hauríem de fer una marca
per fer la vora de baix. Fem una marca aquí per fer la vora i fem una marca aquí per fer la vora. Perquè sigui més senzill per explicar-vos-ho, el que faré serà cosiré aquesta part de manera que vosaltres ho estareu veient. De fet, canviarem la càmera i la posarem més a prop perquè veieu la costura, com es fa. I aquesta part la farem però en càmera ràpida, perquè realment serà reproduir aquesta part d'aquí. D'acord? Vale, doncs ara ens oblidem d'aquesta part i començarem amb aquesta altra. Per començar a cosir, el que necessitarem serà una agulla amb la qual vosaltres us sentiu a gust per cosir. Hi ha agulles avui en dia que tenen el forat ben gros perquè hi puguem passar el fil. Si ja comencem a tenir una mica de problemes amb la vista, no són agulles molt gordes, però sí que tenen el forat més gros per poder cosir. Doncs el que farem serà agafar l'agulla, enfilarem, jo ho faré amb un color que sigui molt diferent. Us triaré un color fosc perquè veieu les puntades i enfilarem aquesta agulla. Si us sembla, ara canviem, posem la càmera més a prop i fem tot el procés. Doncs primer de tot posarem el fil, farem un nus i començarem a cosir. Cosirem aquesta part i aquesta part. Amb una puntada ben senzilla. Primer fem dues o tres puntades seguides perquè quedi fixat i després continuarem fent un punt enrere. Endavant, ens anem enrere i una altra vegada endavant. Ens anem enrere i una altra vegada endavant. Esteu veient, no? Me'n vaig enrere i surto pel davant. Amb un únic fil, si veig que se m'acaba, estiro. No és gaire important en aquest cas que les puntades siguin iguals, de llargues, perquè després la costura no es veurà. Sí que és important és que estiguin continuades. Això, si teniu màquina de cosir, això és un moment amb la màquina de cosir, però entenc que no tots vosaltres teniu màquina de cosir i que tampoc no caldria que la tinguéssiu. També entenc que encara que la tingueu, com és el meu cas, jo tinc màquina de cosir, però a mi m'agrada molt cosir a mà i sé que a molts de vosaltres també us agrada. M'agrada seure, posar-me en un lloc que hi hagi llum, que em doni el sol, i cosir i dedicar-li molt de temps. Faig moltes coses de patchwork que vosaltres potser també coneixeu, la tècnica del patchwork. La tècnica del patchwork, en el meu cas, com que a mi m'agrada tant reutilitzar materials i trobo molt interès en reutilitzar tots els materials que hi ha per casa, doncs el patchwork és una manera de reutilitzar robes, retalls de robes. Si ets de cosir, si ets una persona que t'agrada cosir, doncs t'agradarà guardar robes. Cada vegada que vagis al mercat veuràs una roba que et donarà una idea. Potser t'has fet una bossa o has fet la bossa d'esmorzar del teu fill i aquest retall, doncs, has fet servir una part i t'ha sobrat l'altre. I arriba un dia que acumules. Bé, quan se m'està acabant el fil, faig com dues o tres puntades, podeu veure, i torno a començar. Doncs, ara, si us sembla, ho farem amb càmera ràpida
perquè serà arribar fins al final. Quan arribem al final, ens tornem a veure. Ja ho tenim tot. Hem cosit les tres parts i hem retallat una mica la part de sota. Ara us ensenyaré a fer la base, que és una base quadrada perquè es pugui assentar el cistell. Doncs el que farem serà, des de dintre, farem una pinça. Ajuntarem aquesta costura amb aquesta. I farem més o menys a la mateixa alçada i el posarem pla. Agafarem un regle i mesurarem fins al 5. I aquí farem una línia recta al 5. Farem mateix a l'altra punta. Farem coincidir la cantonada d'aquesta línia amb, per dintre, calculem més o menys amb aquesta. Farem exactament el mateix. El posarem així estirat i marcarem amb el regle fins al número 5. Una línia. Posarem una agulla i ara tornarem a posar fil a l'agulla. Agafarem l'agulla i enfilarem, ho faig amb aquest color que és més fort perquè vosaltres el pugueu veure. Enfilarem. Farem un nus al final. I em poso el didal, perquè estic acostumada a cosir el didal. Cosiré per aquesta línia que hem fet amb el llapis
idènticament igual com hem fet abans. Començarem fent un parell de puntades i a partir d'aquí un punt enrere, enrere i endavant, enrere i endavant, enrere i endavant. I farem tota la cantonada, que ens ajudarà a fer la base. Ara, com que ja haureu practicat amb aquest punt, suposo que us sortirà una mica millor. Vosaltres podeu agafar una tonalitat de fil que sigui més semblant a la roba. Jo, en aquest cas, ho hagués fet amb el color blanc. Hagués quedat més dissimulat. Si llavors, quan està cosit, dieu "Ai, és que no m'agrada com m'ha quedat el cosit", si és de color blanc, queda més dissimulat. En el moment que li donem la volta, gairebé no es veurà. Quan arribem al final, farem el mateix. Cosirem dues vegades i tallarem. Tornem a fer un altre nus i ens anem a la part del darrere. I farem exactament el mateix. Penseu que aquest cistell, si el voleu fer amb un camal de pantaló, quedarà d'aquesta mida, més o menys sempre serà una mida similar. Canviarà si el pantaló és més gran, si el pantaló és un pantaló de pitillo, si és un pantaló recte, si és un pantaló de nen, però més o menys les mides seran similars. Si teniu necessitat de fer un cistell una mica més gros, llavors podeu fer directament amb un altre tipus de roba. I pot ser tan gran com vosaltres vulgueu. A mi aquest tipus de cistells m'agraden perquè queden molt decoratius i serveix per posar-hi coses petites, també per fer regals. Si heu de regalar una planta, doncs podeu regalar una planta que estigui amb un cistell que vosaltres heu fabricat de roba. Molt bé, ja estem al final. Tornem a donar dues puntades. Tallo el que sobra, li trauré les agulles. I ara mireu què farem. Amb les tisores retallarem el que sobra de la cantonada, deixaré una petita vora. Farem el mateix aquí. Tallaré el que sobra i deixaré una petita vora. I ara, només perquè veieu com queda, hi donaré la volta. I veieu, hem fet una base perquè es pugui arrepenjar el cistell. Una base quadrada o rectangular, depèn de la mida que haguem fet l'entrant. Ja tenim una base perquè s'aguanti el nostre cistell. De fet, ja en tenim un cistell fet. Ara faltarà fer l'altra banda. Faltarà fer la part del taxà. Doncs, si us sembla, comencem a fer-la i la farem en línia, en marxa ràpida, perquè vosaltres la podeu veure la confecció, però el pas a pas seria el mateix que hem fet com aquest. Doncs comencem.
Molt bé, i ara que tenim les dues parts, ja tenim el texà i ja tenim la funda de dintre, per poder muntar el nostre cistell, els posem en aquesta posició i els hem d'encarar de manera que es tornin a ajuntar les peces tal com estan. L'encarem a la mateixa posició. L'encarem i li donem la volta. De manera que, perquè ho entengueu, els he posat cara amb cara. Cara amb cara. La cara bona amb la cara bona. Faig que més o menys coincideixin els plecs per dintre. Li poso la mà i, com que tinc el plec a dintre, l'estic buscant, que coincideixin els plecs. I ara el que farem, el que farem serà una costura. Farem una costura aquí, perquè veieu, la faré amb el llapis. Farem tota una costura a un centímetre, tot al voltant. Per aquí i per aquí. Farem tota una costura que quedin unides les dues parts. Atenció, hem de deixar un tros sense cosir. O sigui, d'aquí a aquí no cosirem, no el cosirem. Començarem aquí i acabarem aquí. D'acord? Doncs comencem a cosir. Ara, a mesura que ho faig, ho entendreu millor. Començarem a cosir per aquí, en la línia que he fet, i acabarem de cosir a l'altra punta. I deixarem un tros, que és el que necessitarem per donar la volta al cistell. Així tindrem un cistell forrat per dintre i no es veurà cap costura. Doncs bé, com us estava explicant abans, a mi que m'agrada reutilitzar materials, doncs el teixit és un dels materials que m'encanta reutilitzar. I el patchwork et dona moltes possibilitats. Si no ho heu provat, busqueu llibres a la biblioteca de patchwork, que segur que n'hi ha, i experimenteu de fer coses senzilles. De fet, a mi, com que m'agraden les manualitats, m'agrada també inventar-me coses. O simplement, doncs, fer un objecte que estigui fet barrejant diferents tipus de robes, no? Doncs amb quadres, amb quadrets de diferents tipus de robes, els vaig ajuntant i després, amb el resultat, podries fer, fins i tot, si volguessis, una colxa. Com les pel·lícules americanes, les heu vist, que hi ha colxes que estan fetes de quadradets. Doncs la idea inicial, el patchwork, va sorgir de la reutilització de diferents tipus de robes. El que passa és que avui en dia es poden fer coses meravelloses. Hi ha robes especials de patchwork que tenen estampats petits, molt bonics. Bé, si us agrada el patchwork, hi ha infinitat de possibilitats. Però si simplement el que us agrada és cosir, no fa falta que ens gastem diners. Reutilitzem robes que tenim per casa i podeu fer coses molt, molt divertides. Doncs com veieu, estem arribant al final. Aviam si m'arriba el fil. Tot. Estem arribant al final. Quan arribem a aquest punt, potser ho tinc que fer abans perquè se m'acaba el fil. Ho faré aquí, en aquest punt. Quan arribem aquí, li donaré dues voltes perquè no se'n desfili a l'hora de donar la volta. Cosiré dos o tres vegades en el mateix espai. Això d'aprofitar tant el fil. Cosiré dos o tres vegades. I
Ara el que farem serà, per aquest forat que ens ha quedat, li donarem la volta. Li donarem la volta, traiem tota la part de dintre. Ara és una mica sorpresa de saber què sortirà d'aquí. Tornarem a entrar una altra vegada aquesta peça cap a dintre, de manera que no es veu cap costura. Així, que es vegi la de dintre i la de fora, que es vegi les dues robes. Ja tindrem el cistell. Ja tindrem el cistell. Li he donat la volta. Hi ha un espai en el que m'ha quedat un forat, que ara el que faré serà, hi farem un cosit per tancar aquest forat. Ens imaginem que ja l'hem fet. Doncs ara ja tenim tot el cistell. A mi el que m'agrada és donar-li una volta perquè es vegi la part de dintre també. I ja hem acabat el nostre cistell reutilitzant un texà. Molt bé, doncs ja heu vist, no ens ha costat gaire de fer. Si teniu una mica de traça cosint, segur que en fareu molts de cistells per regalar. Aquest cistell l'hem fet, com bé sabeu, amb un camal d'un pantaló i reutilitzant un retall de roba que teníem per casa. I li podem donar una pila d'utilitats. Podem posar-hi anous, podem posar-hi fils, podríem fins i tot fer que tingués encara més cos, més estabilitat, amb guata per dintre, com té aquest, o li podríem haver posat unes nanses per fer un cistellet, podem decorar-ho amb unes vetes, podem aconseguir fer cistellets per decorar o per regalar d'una manera molt senzilla, reutilitzant els texans que tenim per casa. Doncs ara ja ens hem conegut, el meu nom és Anna Nieto, jo tinc una acadèmia que es diu Talleret Craft i a través d'aquesta acadèmia potser ens tornarem a veure més endavant amb noves idees que us donaré de costura creativa i molt fàcil que podem fer a casa. Bé, sigui amb a mà, totes les coses que farem les podem fer a mà o també les podem fer a màquina. Doncs m'ha agradat molt venir en aquest espai de que em podeu veure per aquesta pantalla i molt aviat ens tornarem a veure. Una salutació a tots i fins aviat. Cuideu-vos.